Tarek Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Estem a les portes del cap de setmana, un dia que ha començat amb horatge més variable. No ha estat núvol a tota la comunitat valenciana, però sí que hem tingut bona cosa de núvols que fins i tot han deixat algun ruixat de caràcter dèbil en punts del centre de València, en punts del litoral, pluges totalment inapreciables i a més pluja bruta perquè venia acompanyada de fang. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com el centre de la borrasca es troba situat a l'Atlàntic, front les costes de Portugal, ens enviava a nit esta franja de núvols, la part càlida del front, hem notat com pujaven les temperatures esta passada nit, a més de tindre el cel prou ennuvolat, i la part freda del front, la part més activa, està descarregant, sobretot sobre la mar, però també en zones del nord de Portugal, en zones del nord de la península, i els núvols afectaran, sobretot de refiló, les pròximes hores, les zones més interiors de la comunitat valenciana. Si ampliem les imatges del satèl·lit Meteosat, comprovem com els núvols este matí eren abundants a les zones més centrals de València, en punts de litoral, que ha sigut també caigut algunes gotetes, i també a les zones de més al nord de Castelló, interior de València. Entre mitges, algunes àrees on hem vist el sol des de primera hora del matí, amb presència d'alguns núvols poc importants. Pel que fa a les temperatures, han pujat esta passada nit, les més baixes s'han situat al voltant d'aixòs 8 graus que hem tingut a Titaguas, al Toro, a Vistabella o a Xaneta del Maestrat, 9 graus ha sigut la mínima de Segorbe, i també la de Mut, 7 graus hem tingut a Fredes. La resta de temperatures no han baixat des de 10 graus en tota la nit a cap observatori de la comunitat, entre 10 i 12 graus a les zones de més al nord de Castelló, també a les zones més interiors de València, del nord d'Alacant, i des del centre cap a la costa temperatures de 14, 15, 16 o 10 graus. Les temperatures més altes en punts del litoral de la Ribera, de la Safor o també de la Marina o de l'extrem sud d'Alacant. Així, a la Safor hem tingut temperatures mínimes molt uniformes, al voltant de 10 graus, han quedat a Gandia, a Oliva, a la Font d'en Carròs, a Tavernes de la Valldigna, 16 graus ha sigut la temperatura mínima de Benifairó i 14 la de Barx. Per davant, un cap de setmana amb sol i atenció a temperatures molt elevades. En Milà, rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
En les pròximes hores encara tindrem intervals de núvols, sobretot a les zones més interiors i algun ruixat de caràcter dèbil, però demà acabarà imposant-se el sol i sobretot atenció al vent de ponent, que no bufarà molt fort, però sí de forma continuada, pràcticament des d'esta pròxima nit i matinada i demà fins a migdia o primera hora de vesprada. Tenim les baixes pressions encara situades a la zona de l'Atlàntic, un altre centre de baixes pressions sobre França que donarà aquest flux de vents de ponent i esta és la franxeta de núvols que les pròximes hores acabarà de passar per damunt la Comunitat Valenciana i demà de matí podem tindre alguns núvols al nord de la comunitat, però s'imposarà el sol i atenció a les temperatures, perquè en el mapa de 1.500 metres d'altura podem veure com aquest embolsament d'aire càlid que hem tingut durant tota la setmana damunt la península es desplaça cap a la zona de Còrsega i Cerdanya, cap a la zona d'Itàlia. No obstant, així, l'isoterma de 10 graus junt als vents de ponent farà que les temperatures es disparen per damunt dels 25 graus en zones de litoral i també a les comarques més centrals. Demà de matí encara podem tindre núvols, algun ruixat, sobretot al nord de la península, fins i tot alguna precipitació podria ser en forma de tronada, però a partir de migdia escamparà i acabarà imposant-se el sol. Les temperatures baixaran al nord i també al centre i a la part occidental. I atenció, perquè així tenim l'efecte del ponent que deixarà les temperatures a Barcelona al voltant de 25 graus de màxima, 27 a Múrcia, però 29 graus a la ciutat de València i en moltes zones del litoral de la Comunitat Valenciana. Avui hem començat el dia amb oratge variable, insegur, alternança de núvols i clars que han deixat ruixats de caràcter dèbil, les temperatures les han deixat també més altes i esta vesprada tindrem cada volta més sol, apenes quedarà algun núvol, algun ruixat residual en les zones més interiors i del nord de la comunitat i ja esta vesprada o a poqueta nit anirà imposant-se el vent de ponent. Avui les temperatures més baixes, especialment en aquelles zones on el cel queda ennuvolat. Demà comencem el cap de setmana encara amb alguns intervals de núvols a les zones del nord de la comunitat on el vent bufarà de mestral i podrem baixar lleugerament les temperatures, però anirà condint el vent de ponent i a partir de migdia notarem com es disparen les temperatures, tot i que en les zones de litoral o a poqueta vesprada el vent podria girar a xaloc ja d'origen marítim, es mantindrà de ponent al nord, al centre i a l'interior. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà dissabte, temperatures que en zones de litoral sobrepassaran els 25 graus i podran arribar als 27, 28 o 29 graus a les zones més centrals del Golf de València. Temperatures al voltant de 25, 27 graus també en les zones més centrals i una miqueta més fresquetes en les zones de l'interior. Diumenge acabarem el cap de setmana amb sol, amb temperatures que tindran un comportament molt desigual perquè baixaran en zones de litoral en entrar el vent d'origen marítim, el vent de xaloc, que no bufarà massa fort però deixarà les temperatures més fresquetes i pujaran a les zones de l'interior. I dilluns i dimarts, la pròxima setmana, poques novetats, pocs canvis en la situació meteorològica, un oratge marcat per l'estabilitat i temperatures que dia a dia aniran pujant. De moment és tot. Que passi molt bona vesprada i vagin fent plans per al cap de setmana. Agrosafor con Rundú, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.